La granota Vicenta era l'única que semblava preocupada. Sabia que caminàvem per la jungla mòbil, habitada per sorprenents criatures de llegenda. Llegim en valencià perquè una part del nostre univers viu i respira en valencià. Perquè tenim el privilegi de tindre una llengua pròpia i ens agrada conèixer-la i fer-la créixer. Llegim en valencià perquè també una part dels nostres somnis passa en valencià. Jo, per exemple, volia ser actriu, somiava ser actriu. He sigut una guerrillera, he sigut una dama de la reina de Castella. I totes aquestes coses les vaig somiar en valencià. Llegim en valencià perquè somiem en valencià. Esta és una de les 10 intervencions gravades a personatges ben coneguts en molts casos i que formen part de la campanya Llegir en valencià. L'objectiu és fomentar la lectura de llibres en la nostra llengua. I l'ocasió és ara per coincidir amb dos esdeveniments que mobilitzen desenes de milers de persones, les trobades d'escoles en valencià i la Fira del Llibre. Per això, entre els promotors apareixen l'Associació d'Editors del País Valencià, el Gremi de Llibrers i la Federació Escola Valenciana, a més de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua com a responsable principal. També és innegable que el valencià ha guanyat en consideració social, en prestigi i en presència institucional. Però hem de continuar avançant cap a la normalitat en el sentit de que l'ús del valencià sigui habitual en qualsevol aspecte i especialment en la lectura. Perquè encara ens queda molt per fer i perquè el valencià necessita accions positives i pràctiques que incrementen el seu prestigi social i el seu ús en qualsevol aspecte de la vida ciutadana, proposem la campanya 10 raons per a llegir en valencià. Volem que la gent trie la nostra llengua a l'hora de comprar una novetat literària o a l'hora de regalar un llibre infantil o juvenil als seus fills. Llegir, sí, sempre. I si és en valencià, millor encara. Als espots apareixen el rector Francisco Tomàs, els futbolistes Albelda i Albiol, els actors Rosana Pastor i Joan Molina, l'escriptor Ferran Torrent, el cantant Francisco, Josep Ixeguí, de la Gossa Sorda, Jorge Martínez Aspar i Dariana Grossa, del Voluntariat pel Valencià, a més de xiquets i xiquetes procedents de Lituània, Guinea, Algèria, el Marroc, l'Equador i Bulgària. Entre tots aporten 10 raons per llegir en valencià. És una llengua viva, és una llengua que realment expressa sentiments i expressa coneixements, perquè en valencià ho podem llegir tot. És prioritari l'ús social de la llengua, però solament llegim en valencià perquè és la meva acció. Llegim en valencià perquè somiem en valencià. Llegim en valencià per a divertir-nos. Llegim en valencià per a divertir-nos. Llegim en valencià per a fer més forta la indústria cultural valenciana. Perquè llegir en valencià m'ha ajudat a ser qui sóc. Llegim en valencià per a aprendre. Llegim en valencià per a ajudar a tots els que fan llibres en valencià. Llegim en valencià per a saber què pensa l'altre, per a comprendre'l. Llegim en valencià perquè som valencians.